situació ens diuen que continuarà, que se les, volves, les volves cada vegada són més grans de neu des que hem arribat farà un parell d'hores. Així és que es preveu que hi ha neu per a molt, per a molt de temps, així a aquesta zona on és molt poquet habitual que neve. Però aquesta situació s'ha repetit també a la resta de la comunitat i també la província de València ha, ha tingut nevades molt poc usuals. La condemna es va rebaixar a 9 anys i mig pel Tribunal Suprem i el juny de 2002 va eixir en llibertat. La mare va passar tan sols un terç de la seva pena a presó. En quedar en llibertat es va traslladar immediatament a València, concretament a este barri, el barri de Rosà, un barri que coneixia ben bé, en el que va viure pràcticament tres anys i en el que, presumptament, va planificar els atemptats de l'11M a Madrid. Moltes esmenes en medi ambient, que és una de les potes coixes del Partit Popular en el govern, i també, i també en economia, lògicament derivat de la situació actual de crisi econòmica. I tenen esperança, senyora Mollà, que el grup popular majoritari en aquest corts els accepte alguna de les esmenes que vostès han presentat? Normalment la tònica general és que no accepten moltes esmenes de les que proposem l'oposició en general. I bueno, jo crec que, entenent que els pressupostos no venen a beneficiar eh en la situació que tenim actualment i nosaltres volem compensar aquesta falta que trobem en els